Hola, guitarres. Us he posat este paperet a les guitarres de 5è i 6è, vale? Expliquem. Este un rogle, el 3 en un rogle, vol dir la tercera corda. Vale? Si vaig posar-me la guitarra així perquè la veu. La tercera corda es compta per així. D'aguda a greu. Una, dos, tres. Aquesta és la tercera corda. Qui s'anota és un sol. Si me'n vaig a la segona corda, una, dos, esta és un si. I si me'n vaig a la primera corda que vos posa un uno, esta que és un mi. Vale? El que vaig a fer ara és tocar-vos aquest exercici. Va amb índice medio, no va amb polze. Va amb índice medio. Vol dir que cada vegada toqueu un ditet. Vale? Ho provem. Exercici número 1. Fareu. Sol, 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 sol. Si, si. Moment de corda. Ara la segona corda. Exercici que anem a fer. El segon. Vale? Teniu ahí sol, si, mi, si, sol. Són les mateixes. Tercera corda, segona corda, primera corda. Però ara ho fan ritme de negres. I cada vegada un ditet. Estos dos. Vale? I fem el mateix. Sol, sol, si, si, mi, si, si, sol, sol, repetim. Sol, sol, si, si, mi, mi. Vale? Ara, en el tercer, ja teniu que pensar. Això tenim el cabell. I aquesta nota d'ahir és un mi agut. Vosaltres veieu sempre el mi de la primera ratlleta, però aquesta és un mi, que és aquesta d'ací. Vale? Aleshores, ara tenim 3. Anem a gastar 2 ditets, però repetim. 1, 2, 3. Vale? Després, n'hi ha una en primera corda i el 6 en la segona corda. Anem a fer això. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aquest és el mi i aquest és el si. Però teniu que mirar-vos la maneta. No falta que us poseu la guitarra i si no, si no, no se veu, vale? I faríem aquest tercer exercici. Vaig a tocar-vos-lo i el practiqueu en casa. Vale? Si em practiqueu aquests tres exercicis, el quadre, ja tindríem, amb la cançoneta ja tindríeu prou. Eh? Vale, tercer exercici. Faríeu mi, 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 si, si, si. Canvi de corda. Sol. És difícil, vale? Perquè teniu que pensar quina és mi, quina és si, quina és sol, vale? Mi. Ara com si, cuidao. Si. Un sol. Està superxupau. El que més va costar-vos és el 3, vale? L'últim que anem a fer, que és el 4, són blanques, vale? És el mateix, índice medi, però us teniu que esperar més. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, sol, 2, sol, si, si. Torna a fer-vos-lo. Mi, mi.
Vinga, ara vos fes la cançoneta sencera.